pedra és un material molt antic, un dels primers que es va utilitzar per envasar aliments i begudes. Les restes més antigues, de 1.500 anys abans de Crist, es trobaren a Egipte. Sempre s'ha utilitzat vidre reciclat per fabricar vidre nou. També és un dels materials que primer es va començar a recollir de forma selectiva. Actualment, les Illes Balears és la comunitat autònoma on es recull més vidre per habitant, més de 26 quilos anuals, gairebé 29.000 tones l'any 2009. Per col·laborar en la separació del vidre, hem de recordar que l'iglú, de color verd, només hi podem lliurar pots i botelles de vidre sense taps ni tapes. No hi podem dipositar plats o tassons, vidre pla de finestres, ni ceràmica, miralls o bombetes. El contingut dels iglús es transporta al polígon de Ses Veles, a Bunyola, on l'empresa Transportes Marítimos Alcúdia Reciclatge té la planta de pretractament del vidre. Al vidrio acompañan materiales que son impurezas, nosotros las llamamos impurezas. Hay unas impurezas que vienen dadas por la misma botella o el mismo envase. El tapón, los papeles, las fajitas que la gente pueda echar, el corcho. Y hay otras impurezas que es que la gente echa en los iglús, pues haciéndolo mal, ¿no? Entonces se trata de eliminar todo este tipo de impurezas. Per separar-ho, la planta disposa d'electroimants, triatge manual o molinets. Una vegada seleccionat el vidre, escapola la mida adequada per a ser enviat a les fàbriques de reciclatge de la península. Actualment, el 90% dels materials utilitzats en la fabricació de botelles de cava o de vi són reciclats. Una part del vidre que Malla recull a Palma es destina a les petites indústries mallorquines de vidre artesà, on també reciclen aquest material. Els envasos de vidre són fàcilment reutilitzables, poden fer servir els pots per a conserves i altres usos, i una part de les botelles de begudes que serveixen a bars i restaurants també es reutilitzen. La col·laboració entre els ciutadans, les empreses, Ecovidrio, els ajuntaments i el Departament de Medi Ambient del Consell de Mallorca, la separació i el reciclatge del vidre permet importants estalvis de recursos i d'energia. En definitiva, el vidre és l'envàs més natural i respectuós amb el medi, és reutilitzable i és el material més fàcil de reciclar. El vidre és un material molt antic, un dels primers que es va utilitzar per envasar aliments i begudes. Les restes més antigues, de 1.500 anys abans de Crist, es trobaren a Egipte. Sempre s'ha utilitzat vidre reciclat per fabricar vidre nou. També és un dels materials que primer es va començar a recollir de forma selectiva. Actualment, les Illes Balears és la comunitat autònoma on es recull més vidre per habitant, més de 26 quilos anuals, gairebé 29.000 tones l'any 2009. Per col·laborar en la separació del vidre, hem de recordar que l'iglú, de color verd, només hi podem lliurar pots i botelles de vidre sense taps ni tapes. No hi podem dipositar plats o tassons, vidre pla de finestres, ni ceràmica, miralls o bombetes. El contingut dels iglús es transporta al polígon de Ses Veles, a Bunyola, on l'empresa Transportes Marítimos Alcúdia Reciclatge té la planta de pretractament del vidre. Al vidrio acompañan materiales que son impurezas, nosotros las llamamos impurezas. Hay unas impurezas que vienen dadas por la misma botella o el mismo envase. El tapón, los papeles, las fajitas que la gente pueda echar, el corcho. Y hay otras impurezas que es que la gente echa en los iglús, pues haciéndolo mal, ¿no? Entonces se trata de eliminar todo este tipo de impurezas. Per separar-ho, la planta disposa d'electroimants, triatge manual o molinets. Una vegada seleccionat el vidre, escapola la mida adequada per a ser enviat a les fàbriques de reciclatge de la península. Actualment, el 90% dels materials utilitzats en la fabricació de botelles de cava o de vi són reciclats. Una part del vidre que Malla recull a Palma es destina a les petites indústries mallorquines de vidre artesà, on també reciclen aquest material. Els envasos de vidre són fàcilment reutilitzables, poden fer servir els pots per a conserves i altres usos, i una part de les botelles de begudes que serveixen a bars i restaurants també es reutilitzen.
La col·laboració entre els ciutadans, les empreses, Ecovidrio, els ajuntaments i el Departament de Medi Ambient del Consell de Mallorca, la separació i el reciclatge del vidre permet importants estalvis de recursos i d'energia. En definitiva, el vidre és l'envàs més natural i respectuós amb el medi, és reutilitzable i és el material més fàcil de reciclar.